Hola, benvinguts a la meva prestatgeria, jo sóc Marta i avui vos duc 10 manies lectores que tinc jo. Que més ràbia em fa dels llibres és que quan són de tapa blanda és molt més fàcil que acabe trencant-se la tapa, que acabe doblegant-se o que acabe pelant-se, no? Aleshores, el que sempre faig quan compre o adquirisc un llibre dels de bolsillo o de tapa blanda és plastificar-los. Per tal d'assenyalar per quina part de la novel·la vaig, utilitzo punts de llibres. Això sí, sempre intente aguantar-los fins que acabe perdent-los i necessite trobar un altre. La veritat és que no m'agrada molt doblegar les pàgines o ratllar els llibres, però la veritat és que ho trobo molt útil per assenyalar les coses que més m'agraden. Aleshores, sempre que doblegue el cantó d'una pàgina és només si hi ha una cita que m'agrada, malgrat que de vegades acabe passant-me i la veritat és que acabe doblegant les pàgines de la meitat del llibre. I parlant de cites, no només doblegue el cantó de la pàgina per saber en quina pàgina està la cita, sinó que sempre assenyale mitjançant un llapis quina és la frase que més m'agrada o que vull ressaltar. Això sí, sempre en llapis, mai en bolígraf. Malgrat que quan estic llegint el llibre són prou molestes perquè només fan que caure's del llibre, la veritat és que m'agrada molt guardar les faixes dels llibres i quan els he acabat i els guardo a la meva prestatgeria sempre intento que figuren amb les seues faixes. Quan vaig a començar la lectura d'un llibre, les primeres coses que llegisc són la sinopsi de la contraportada i l'última frase. Com que sóc un desastre i després mai me'n recorde de quins llibres o quins autors he llegit, m'agrada moltíssim dur un registre de les lectures que faig, una mena de diari de lectura. Per tal de dur el registre de les meves lectures, sempre m'agrada escriure en quina data comença el llibre i en quina data l'acabe. Per això sempre acabo escrivint en la primera pàgina del llibre en quina data el comença i en quina l'acabe. A més, també me sol agradar molt, si me'n recorde i si em dóna temps, escriure en quin lloc he acabat el llibre. Com que sempre m'agrada dur un llibre damunt i no m'agrada que els llibres es deterioren, sempre que duc un llibre fora de casa el duc en aquest saquet. I a més, aquest saquet em serveix per a dur el meu kit personal de lectura. Dins duc un paquet de pòssits per a apuntar o assenyalar algunes cites que m'agraden i també duc un llapis per tal d'assenyalar les cites. I com a amant de la lectura sempre m'agrada dur un llibre damunt, vaja on vaja. Aquestes són les meues 10 manies lectores, espero que us hagi agradat el vídeo i m'agradaria que en els comentaris em diguereu quines són les vostres manies lectores i si compartim alguna.